reformaria perquè el sistema que es fa de fer moltes activitats, de fer molts treballs i no fer-ho tant tot teòric, t'entra molt més i és molt més interessant que si només fes escoltar i estudiar. Tot a través d'internet, no? Modalitats, unitats formatives. Que és un treball constant, no? Que acaba sent més aprofitable. O sigui, t'empapes més, encara que no ho vulguis, acabes traient-ne suc. Vivencial, no estem només estudiant i aprenent, ho portem molt a la pràctica. Aquí fem molts debats, parlem els uns als altres, discutim, i és tot molt més que el que deia, dinàmic. Un constant compartiment de sabers i de notícies i de... molt enriquidor, la veritat, perquè no et falta res, no? I a la vegada és molt complet. Perquè és molt complet, perquè les instal·lacions estan molt bé i perquè les profes, o sigui, són mestres, perquè en saben molt i estem amb noms de primera línia del sector. Hi ha profes que són professors i al mateix temps veus que, hòstia, són coach natos, no? Els professors són bons, tenen molt de coneixement, que això també és d'agrair, perquè es veu que ells ho expliquen amb ganes i amb il·lusió, i això sempre t'arriba molt més que un professor que t'ho explica perquè ho ha d'explicar i punt. Tothom qui tingui inquietuds, tothom qui tingui ganes d'entrar dintre d'aquest sector, penso que d'entrada és un bon lloc on venir i apuntar-se. Disfrutarà.